Estrena al camp d'esports del Lleida Esportiu marcada per l'estat de la xespa, i Diàquez ja havia advertit a la prèvia que l'equip hauria d'adaptar-se a un nou estil, més directe, més pràctic i renunciant a l'habitual joc de possessió i circulació. I el cert és que els blaus van respondre amb èxit a les circumstàncies especials del partit. Malgrat alguna arribada de l'Hospitalet, l'equip es va mostrar ferm en defensa i, sobretot, efectiu en l'estratègia. Així va arribar el primer gol de la tarda. Córner servit per Marc Martínez que Toño Vázquez enviava a la xarxa. La segona part va començar amb una rigorosa expulsió de Marc Martínez que va veure dues grogues en 4 minuts. La inferioritat blava, però, va durar poc perquè instants després era l'Hospitalet que es quedava en 10 en una acció en què Diego Suárez era objecte de penal. Raúl Fuster seria l'encarregat d'executar-lo i el porter Víctor Ibáñez d'aturar-lo. La sentència arribaria al minut 72. El Vistigui aprofitava una pilota morta a l'interior de l'àrea i no perdonava. Els blaus sumaven la primera victòria de la temporada. Bueno, yo creo que la primera parte hemos dominado, ¿no? Ellos han tenido un desajuste nuestro en la izquierda que nos ha costado tapar, que al final, bueno, han tenido una situación en nuestra área y el resto de lo que ha pasado en su área y ha pasado en su campo, ¿no? Me parece que hemos dominado el partido prácticamente de cabo a rabo, quitando un par de momentos y bueno, creo que el equipo en ese aspecto ha hecho un muy buen trabajo a pesar de las circunstancias. La pròxima jornada els blaus visitaran diumenge el camp de l'Olot en un encontre que es disputarà a partir de 2